Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Hogar del Pescador de Grau de Gandia guanya el primer premi del Concurs Internacional de Fideuà. Els veïns de la Plaça Elíptica, República Argentina, celebren les festes del barri el cap de setmana. La millor fideuà del món es fa en el Grau de Gandia. El restaurant El Hogar del Pescador ha resultat guanyador de la 48a edició del Concurs Internacional Fideuà de Gandia, que en esta ocasió recuperava l'inigualable espai del Moll d'Esborja. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, imposava el collar de Santa Isabel que acreditava a estos cuiners del districte portuari com els autors de la millor fideuà. Y el primer premio de la fideuà de esta 48 edición del Concurso Internacional de Fideuà de Gandia y Gastronomía es para... Buffet número 25, El Hogar del Pescador del Grau de Gandia. La fideuà define muy bien el espíritu de superación, de resistencia, que también el sector hotelero, hostelero, el sector turístico ha tenido en los años difíciles. La fideuà nace de la reinvención y hace de la necesidad virtud, y desde entonces es emblema y símbolo de la identidad de nuestra ciudad. Y eso explica una manera de hacer las cosas, una manera de saber proyectarlas y un orgullo que nos define como ciudad que siempre atrae a sus visitantes viviendo de gustar, de atraer y de fascinar. El segon premi de la fideuà se n'anava a l'estranger, en concret per al restaurant Pinacle, de Hong Kong, un guardó que entregava el president del Concurs Internacional Fideuà de Gandia, Avelino Alfaro. Buffet número 10, Pinacle, Hong Kong. Un buen destino turístico que se precie como tal no será ese destino si le falta una gastronomía rica y atrayente. Y esa gastronomía no estará completada si le falta el producto territorial cercano y de calidad. Y le faltará redondearla si no tiene unos cocineros profesionales capaces de realizar con estos productos platos culinarios que sean una delicatessen para la vista y para el paladar. El tercer premi també se n'anava fora de les nostres fronteres. En este cas, cap a Xina. El diputat en funcions de turisme, Jordi Mayor, entregava el diploma a Binhui Food. I com és habitual, existeix una categoria sols per a participants estrangers, per a 5 que hi havia en esta edició, i que se'l quedava altra vegada el restaurant Pinacle. Amb este títol, el restaurant de Hong Kong feia doblet en esta 48a edició del Concurs Internacional de Fideuà. Per a la recepta més dolça, com és tradició, elaborada amb taronja i plat obligatori per a tots els participants, resultava guanyador entre els 30 concursants altre restaurant estranger. Juguem de Chapó es feia en este guardó, davant la sorpresa dels propis cuiners que no acabaven de creure's que havien sigut elegits per el jurat. Pel que fa al Premi Honorífic de Fideuà d'Honor, se l'emportava este any la xiqueta Zaira Navarro, que acompanyada de la seva família pujava a l'escenari a rebre el guardó. Ja ho notarien en el seu moment, però ara tenim la confirmació oficial. L'Agència Estatal de Meteorologia ha assenyalat que la primavera d'aquest 2023 ha sigut la més càlida de la història. Això sí, encara que siga paradoxal amb aquesta afirmació, el mes de març passat ha sigut un dels més humits en la Comunitat Valenciana. Això és així, ja que encara que març i abril han sigut els mesos més càlids de la història, amb temperatures poc usuals per a l'època, especialment a la fi d'abril, quan es van superar els 30 graus, maig, per contra, ha sigut molt humit i amb temperatures ja més normals. La precipitació acumulada aquest mes de maig ha sigut en la Comunitat Valenciana de 106 litres per metre quadrat, més del doble que de la mitjana climàtica de referència. De fet, ha sigut el mes de maig més humit dels últims 15 anys des de 2008. Una pluja que, per cert, se centrava en les zones d'interiors i que era molt benvinguda perquè acabava amb mesos de sequera. Pel que fa a l'estiu, AEMET pronostica que serà probablement més càlid del normal en tota Espanya, però hi ha una bona notícia, és que les precipitacions podrien estar per damunt també del normal en quasi tot el país.
Després de les visites turístiques a la Col·legiata, arriba ara a la pàgina web col·legiatagandia.org. A colp de clic poden trobar tota la informació del temple, que d'eixa manera s'acosta més a la ciutadania i s'estrena en el món digital. Ho fa amb un format institucional representant a una entitat històrica i que alhora és una comunitat parroquial viva. Destaca en la web el color morat propi de la bandera de Gandia i del Cabildo Col·legial. Està disponible en format ordinador o mòbil, això sí, mantenen el mateix contingut. De moment està només en castellà, però en els pròxims dies estarà disponible també en valencià i anglès i mostra la rellevància del culte i de la vida pastoral de la insigne col·legiata de Gandia. Trobem seccions dedicades al culte, a morari de misses i confessions, així com un apartat per a donatius. Especial importància cobra la informació de les visites guiades estrenades fa unes setmanes, així com l'horari i el telèfon de contacte per si volen fer reserva prèvia. De la mateixa manera es pot accedir a l'arxiu i la fulla parroquial i es faciliten les dades de contacte de la seu. Els que ho desitgen també poden inscriure's a la newsletter i al canal de WhatsApp per a rebre les comunicacions pastorals o institucionals més importants. Els veïns de Plaça Elíptica República Argentina celebren este cap de setmana les festes del barri i amb ells s'estrena el cicle de festes de l'estiu que després d'este dissabte i diumenge arribaran a Corea, Benipescar i Beniopo. Una cita que enguany és especial ja que l'associació veïnal compleix 40 anys ja que es creava en 1983. Això sí, les festes del barri no compleixen tants anys sinó que el cap de setmana celebren la seva edició número 19. El president de la Junta de Districte, Salvador Gregori, ha destacat que es tracta d'una festa molt arrelada a la ciutat i ha animat a tots els veïns a acudir al barri. Arranquen les festes de la barriada, una de les barriades més importants de la ciutat, República Argentina Plaça Elíptica, i vos convidem a tots a participar este cap de setmana en aquesta festa que és tan tradicional i que tan arrelada està en la nostra ciutat. Per part seva, el president de l'associació veïnal, Vicenç Santulario, ha fet esment aquest 40 aniversari i ha avançat que hi haurà un homenatge per la seva trajectòria a tots els màxims representants de l'entitat al llarg d'aquests anys. Enguany és una data molt especial perquè l'associació complís 40 anys de creació, la qual va ser fundada en l'any 1983, i enguany teníem previst el fer un homenatge a tota la trajectòria de l'associació. Demà divendres a les 18 hores hi haurà tallers de dinamització per als més xicotets i el dissabte serà el sopar. La festa conclourà amb l'actuació de l'orquestra Emoji. El responsable de festes i comunicació del barri, Manolo Soler, ha explicat que l'associació està preparant altres activitats de cara a l'hivern. El que pensem fer és, de cara a l'hivern, uns tallers de dinamització. Molt, molt important fer uns tallers també d'integració d'ànies, degustació de cuines de diferents països, fer una aposta en comú, allà a la mateixa Plaça Elíptica, fer uns tallerets de banys de gongs, que això és per al relax total. Organitzat per l'Ajuntament d'Oliva ha tingut lloc un taller de rap per la igualtat, dirigit a alumnat de tercer d'ESO de centres educatius de la ciutat, a càrrec de l'equip Antàrtida Produccions. La primera part de l'activitat va tractar de la composició d'un rap per la igualtat, per la qual cosa, prèviament a les aules, es va compondre una cançó mitjançant dinàmiques de treball en equip, tractant conceptes relacionats amb la igualtat i la prevenció de violència de gènere. La segona part de l'activitat va consistir en un concurs, en el qual es van cantar les cançons que s'havien composat en els tallers dels centres. En finalitzar el concurs, es van dur a terme votacions al millor rap i per a concloure l'acte, l'alumnat va gaudir d'un xicotet concert. Finalment ha tingut lloc l'enregistrament de la cançó guanyadora amb alumnes de tercer de secundària de l'IES Gabriel Siscar, recorrent els carrers més emblemàtics del municipi d'Oliva. Com a escenari, igualtat pel teu poble, ciutat o barri, igualtat són els actes que fem a diari. Cridem al 8M però també tots els dies, serem els guerrers i guerreres. Que avui repetem com a feres per eliminar qualsevol de les fronteres. En Oliva lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres ací estem lluitant. En Oliva lluitem per ser iguals, un dels pilars més fonamentals. Estem construint una nova societat i per tots vosaltres ací estem lluitant. La lluna s'amaga i el
sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.